Com va això? No sé si esteu preparats per al vídeo d'avui. Estem en vespres de Tots Sants i de la nit d'ànimes o de la tradició anglosaxona de Halloween, que és el que més s'ha popularitzat en els últims anys. I quin millor moment que este per a parlar-vos d'algunes criatures realment aterridores de la nostra pròpia tradició. Sí, tenim una certa tradició, mitologia i folklore valencià que està plagat de criatures realment aterridores. Aquestes criatures, junt amb la nostra tradició oral, pareix que s'està perdent molt, de manera que hauríem de recuperar-les. I com vos dic, quin millor moment que l'època més aterridora de l'any per a parlar d'estes criatures mitològiques, d'estes feres, d'estes estranyes ànimes en pena, dimonis, monstres i de més espantacriatures que poden estar esperant-nos per la nit si ens atrevim a caminar algun camí obscur i que tradicionalment han nomenat els iaios i les mares i els pares per a fer-nos por quan tenen menuts, fer-nos callar, fer-nos portar-nos bé. De manera que anem a començar. Avui anem a parlar de monstres i espantacriatures de la tradició popular valenciana. Preparats? Anem allà. Esteu preparats? Doncs anem a fer un recorregut per allò que ens dona més por des de que érem molt menudets. De fet, he demanat a alguns companys i companyes valensubers que m'envien una sèrie de vídeos per a parlar de què els feia més por quan eren menuts. Si alguna d'estes criatures, alguna d'estes feres, algunes d'estes ànimes en pena. De manera que en este vídeo no estaré tot sol. I menys mal, perquè la veritat és que en aquestes dates, la veritat és que dona prou por estar a soles. Un satinero está usando que se muere los chiquechos aquí al foro. I com fa el satinero? Com fa de timó? Ai, quin... Bé, no podríem parlar de Tots Sants, de Halloween o de la nit d'ànimes sense parlar d'ànimes en pena o de fantasmes o aparicions. I la forma tradicional valenciana de fer referència a aquestes aparicions és baix el terme de bubota. El que passa és que les bubotes han estat també tradicionalment per a fer certa enganyifa, per a fer por a viatgers, per a espantar a la gent, de manera que pot referir-se tant a les pròpies aparicions com a un enginy, una espècie d'enganyifa que feia la gent amb un parell de canyes, un llençol i una carabassa a la que buidaven, feien una cara a la que posaven dins una espelma o un ciri. De fet, podem dir que el que diferencia una bubota d'una aparició espectral o d'un fantasma tradicional és precisament aquesta espècie d'enganyifa o enginy que s'ha fet tradicionalment. Normalment per a fer por als viatgers, per a fer que la gent no s'acostara a algun lloc que interessava que no anaren, per a crear una espècie de llegenda al voltant d'algunes zones on no volien que la gent anara de nit. I de fet em fa molta gràcia a mi personalment, que sempre he sigut molt fan dels caçafantasmes, que hi havia una manera, una espècie de tradició de poder saber si una bubota era realment una aparició del més enllà o si era una enganyifa que t'estaven fent. I era bàsicament liar-te a garrotades o pegar-li uns tirs amb una escopeta a l'aparició. I evidentment, si es queia o si es queixava, pues no era una aparició de l'altre món. Però per altra banda i enganyifes de banda tenim a les pròpies animetes del purgatori a les que ens referim en moltíssimes tradicions valencianes. Aquestes ànimes en pena necessiten ser recordades, d'ací el consum d'oferir-los misses, ofrenes, pregàries, així com la costum d'encomanar-se'ls quan necessitem alguna cosa per la seva part, com auxiliar o trobar coses perdudes. I de fet al calendari cristià encara gastem avui dia es fa honor a aquestes ànimes en pena o ànimes del purgatori a la festa de Tots Sants. Perquè en esta festivitat, en els dies de Tots Sants, d'una banda recordem els parents morts, i d'ahir que es visiten els cementiris per a portar-los flor, però també es considera a moltes tradicions de molts pobles com una data especial en la que tornen aquestes ànimes al món dels vius i poden fer de les seues. Tradicionalment es diu que el vespre de Tots Sants les portes del purgatori no estan vigilades i aquestes ànimes poden escapar-se i tornar a fer visites als vius. D'ahir la costum a no eixir de casa una vegada ja s'ha posat el sol per si acas te trobes amb una aparició d'aquestes. D'ahir també el costum a encendre candeles o espelmes per a que les ànimes en pena no es perguen i puguen trobar el seu camí cap al cel, cap al més enllà. De manera contrària, s'apareixerien a la casa dels seus parents. I de fet es relaciona alguns dolços i menjars tradicionals d'esta època amb ofrenes als avantpassats. Una mena d'ofrena als difunts per a recordar-los i per a fer-los veure que els estem recordant. És per això que el dia de Tots Sants, a banda de la visita de rigor als cementeris, també era un moment de quedar-se a casa, calentets, contant històries de mort i de por.
històries de morts i apareguts. I de fet hi ha un munt de rondalles i tradició oral que fa referència a caçadors que sí que ixen a caçar el dia de Tots Sants i no tornen mai, o pescadors que no volen eixir a faenar durant el dia de Tots Sants perquè no trobaran peixos. Només pescaran desgràcies o calaveres. Mira, te vaig a contar allò que més porten ja jo de xicotet. I no té res a veure ni en bruixes, ni fantasmes, ni en el butoni, ni 40 maula, ni res. Quan jo era menut, els meus pares vivien fora perquè treballaven fora. Ma mare en Crevillent, mon pare en Benicarló. Què passa? Que jo vivia en casa ma abuela. I la casa de ma abuela, pues era una casa de poble de tota la vida. La seva planta baixa, el primer pis, el terrat, etc. La particularitat és que ma abuela havia nascut en la postguerra i així a la Guerra Civil al meu poble havien matat els metges. Què passa? Que quan ma abuela va néixer no va ser un part fàcil i li van fer malbé els peus. Per tant, ma abuela mai en la seva vida va poder caminar bé. I de fet és que els últims anys ni tan sols podia caminar. Te veus a un xiquet que és un terratrèmol superviu per casa i que ella no podia seguir-me. Ja ve la ratota! Què està passant així? I jo baixar corrents les escales. No us podeu imaginar fins a quin punt vaig agarrar temor a eixa frase, a eixa suposta ratota. I mira que a mi no me fan por ni les rates ni els ratolins. Al contrari, pense que són superadorables. I també em sap molt de mal esta estigmatització cultural, popular i pública que tenim quan, a part de que són superadorables, els humans venim dels ratolins i les rates i tu saps millor que ningú perquè era en l'època dels dinosaures. I si seria el meu particular monstre de Halloween, la ratota. Imagineu-vos un Raticate, però ahí a lo gran. La meva germana i jo estem curats d'espanto, en eixe sentit. Si hi ha una criatura que apareix també al folklore de moltíssims pobles i també a la tradició valenciana són els dracs, moltes vegades també representats com a grans serps. És el cas, per exemple, de la cuca o la cucafera, una criatura horripilant semblant a un drac que va arrossegant-se per terra. O, per exemple, el drac de Banyeres, a Banyeres de Mariola, on es deia que en la pujada al castell hi havia un cau on habitava un drac terrible. Un cas singular és el del drac o dragó del Patriarca, una bèstia que es suposa que va ser capturada als canyars del Túria quan encara el riu Túria corria lliure, a la pròpia València poc després de la Reconquesta. Aquesta llegenda guarda relació amb dos caimans dissecats que es troben al Reial Col·legi del Corpus Christi. En el meu cas, són molts personatges que s'utilitzaven de menut per espantar-me, com pot ser l'home del sac, el moro mussó o sobretot les bruixes. València és terra de bruixes i particularment la bruixa curruixa, i a mi de nit se m'assustava en que si dormia amb els peus destapats o em destapava a mitjanit, vindria la bruixa, m'estiraria dels peus i se m'enduria. I això ho vaig arrastrar molt de temps aquesta por, perquè recordo en estiu dormir amb els peus tapats amb el llençol per por a que se m'enduguera la bruixa. Aleshores jo crec que aquests personatges moltes vegades han sigut font de molts traumes i hauria que estudiar-ho, No, ja ho deixo ahí pendent, n'hi hauria que estudiar. D'altra banda, tenim una de les meues feres preferides, un dels espantacriatures per excel·lència de terres valencianes, la 40 maula. A Tibi es diu que és un ésser monstruós, una espècie d'híbrid entre humà i una espècie d'ocell o de gallina, i d'un origen clarament demoníac, amb mig cos cobert de plomes, unes potes llargues i un coll com si fora de voltor. A Tibi es deia que vagava pels seus voltants del poble i que tenia el seu cau al pantà de Tibi, el pantà més antic que es conserva a Europa. De fet, a Tibi es conta una llegenda d'un pastor que es va trobar amb esta criatura, amb la 40 maula, i que el va perseguir fins a la seva casa, on va deixar les marques de les urpes a la porta. I també hi ha una tradició lligada a la cova de Plantareig. Es deia que fins i tot els pastors, quan es començava a ploure, preferien banyar-se completament que anar a resguardar-se a esta cova. En altres comarques, la 40 maula adopta altres formes, com la d'un gat o la d'un cargol. A la Ribera Baixa es conta que vagava pels pobles, per les teulades, buscant alguna presa, i quan en trobava una, el que feia era tirar pedres en les teulades. Amb este soroll feia que els adults s'isqueren de casa a veure què és el que passava, i en este moment la 40 maula aprofitava la distracció per a entrar en casa i emportar-se un xiquet. Hola a totes i a tots, com esteu? A veure, jo, el tema de la por, principalment el que més por m'ha fet sempre ha sigut el tema de les ànimes, el tema de la por, el tema dels esperits, el tema dels dimonis. No sé per què. I recorde quan era menut especialment, quan anava a casa de la meva abuela, que allà dalt, en el terrat, en una habitació que es diuen el pastador, allí sempre tenien encesa per a Tots Sants unes palometes, que són uns suros que es poses en oli i aigua i estan consumint l'oli fins que s'apaguen. I allò estava tot ple d'estampetes i fotografies
I a mi això em feia molta por perquè quan entraves a aquell pastador estava tot fosc i es veien les palometes surar per damunt de l'oli. I això no m'agradava massa, les ombres, l'oscuritat tampoc m'ha agradat massa mai. I recorde, especialment, també em feia por anar a la casa, no?, i quedar-me de nit, perquè acostumat a viure a un pis, anar a la casa en diferents altures, amb moltes escales, i escoltar per la nit el so de finestres, de les portes, de la fusta, perquè les cases, evidentment, sonen. Doncs això també m'ha fet sempre moltíssima por, especialment quan ja començaven a contar-me les històries de por tradicionals, quan se n'anava la llum especialment. Era una cosa tradicional el fet de contar quan se n'anava la llum, encendre un ciri i contar les històries. Així que me recordo especialment que em feia una molta por, que era la de Marieta. Marieta, esa xiqueta, no sé si sabeu la història, que se'n va anar a comprar-li fresura a sa mare, però se li va fer tard i, com no va saber què fer, va anar darrere d'una comitiva de morts i li va traure la fresura a aquell mort. La qüestió és que per la nit, i per això me n'he vingut fins a esta escala, l'esperit anava a buscar-la i li dia: Marieta, ja vaig pel primer escaló, torna'n la fresura que m'has furtat de la sepultura. Marieta, ja vaig pel segon escaló, i així pel segon, pel tercer, pel quart, i clar, finalment la història va passant i txan, ja està així. Metge, jo m'imaginava després tot l'esperit que em perseguia a mi també. Jo no havia llevat la fluixera a ningú, però clar, jo tenia molta por de totes aquestes coses. Després he après a estimar d'alguna manera totes aquestes històries i vos convido a conèixer-les de tots els pobles, que n'hi ha moltíssimes. Jo, així en esta escala, la pujo i la baixo moltes vegades i els esperits ja que se'n vagin per ahí a buscar-les. Doncs aquestes són les coses que a mi m'han fet por. Conteu, no sé, vosaltres quines són? Una altra aparició amb la que ningú es podria trobar pel carrer de nit és la mala fortuna. Es tracta d'una aparició sobrenatural, possiblement també relacionada amb una espècie de dimoni, i una de les formes que adopta és la d'una espècie de xiquet de bolquers. Els caminants que s'atreveixen a anar de nit per el seu poble o per els camins es trobarien en este xiquet. Acudirien a veure què fa un xiquet de bolquers tan menudet allí enmig, i allí la mala fortuna els revelaria la seva verdadera identitat, traguent les dents, les urpes. Es parla d'aparicions d'esta mala fortuna amb aquest aspecte de xiquet a Penàguila o, per exemple, en Beneixama. De fet, l'aparició de la mala fortuna a la rondalla de Beneixama es conta d'esta manera. Un home que anava per un camí enmig de bancals, a mitjanit, va arribar a prop d'un riu, i en passar pel pont va sentir com si plorara un infant, un xiquet de bolquers molt lleig. L'home s'hi acostà, i l'agafà a plec de braç, estranyat. El xiquet li va pegar una manotada i el va agafar del braç amb unes ungles que a cada moment creixien més i més, i cada vegada se li clavaven més i més en la carn, fins fer-li sang. Alhora, la criatura anava fent-se gran i unes dentoles molt grosses li eixien per la boca. L'home aconseguí salvar la vida quan, en passar pel costat de la creu del terme, s'hi abraçà. També es parla d'altres manifestacions de la mala fortuna, com una massa de cuir o un barret monstruós. Hola, soc Ricardo Ventura, d'Aprèn València en línia, i bé, a mi el monstre o personatge que més temor em produïa quan era menut era l'home del sac. L'home del sac és un home que, segons la llegenda, va pels carrers i segresta xiquets o xiquetes quan arriben tard a casa o quan es comporten malament ficant-los dins d'un sac. Què seria d'aquestes aparicions tan aterridores si no mencionarem a la mateixa mort? El que passa és que la mort a les tradicions valencianes no és la típica imatge d'un esquelet. A la nostra tradició la mort també és la encarregada d'emportar-se els morts, en el moment en el que moren. I de fet sabem de la seva existència al folklore, per supost, gràcies a que unes poques persones han aconseguit enganyar-la, com es conta a moltes rondalles, com per exemple el llenyeter de Fortaleny. La mort se'ns representa com una dona major, una vella vestida de negre. I, com ja vos he dit, no és un esquelet ni va tot el dia amb la talla al coll. No és la imatge típica internacional que s'ha popularitzat de la mort. Simplement arriba un dia a casa o ens espera al costat d'un camí. O en el cas de la gent que està morint al seu llit, apareix als peus del llit. Doncs a mi l'espantacriatures que més m'espantava era l'home del sac. Totes les nits els meus pares, quan apagaven la llum, jo sempre baixava baix del llit a veure si estava allí i desitjava moltíssim dormir-me quant abans per a que no m'espantara i per a que no m'atrapara i anara per mi. Sens dubte, l'espantacriatures o esta aparició de la que més he escoltat parlar a la meva pròpia casa és el butoni, tota la vida. Si hi havia que fer referència a alguna espècie de presència espectral que donara por de repent o que es fera referència a que alguna espècie de criatura s'emportara als xiquets,
es feia referència al Butoni. És descrit com una espècie de fantasma o de dimoni que fa por, i sempre està a la boca dels avis i de les mares i els pares, com una d'aquestes entitats que es diu que es venen, però que pareix que mai arriben, que ningú n'ha vist un i que per això no tenim una imatge molt clara de com és físicament. Que ve el Butoni, o que t'agarrarà el Butoni. Recordo que tota la meva vida m'han fet por amb el Butoni, però jo, xiquet curiós com era, preguntava què era realment, o com era, i ningú mai m'ho sabia dir. No podeu imaginar quina cara se'm va quedar quan vaig descobrir ja en uns quants anys que nosaltres ací a València també teníem monstres que eren del nostre imaginari de la por valencià. I així que vaig decidir investigar una miqueta, perquè sí, havia escoltat tota la vida parlar de que si el Moro Musa, que si el Butoni, que si l'home del sac, però sorpresa quan vaig descobrir la varietat tan gran que tenim de monstres valencians. En tinc dos favorits, Paco ho sent, no he pogut dir-ne un. Mira, per a mi les encantades són una representació femenina dins dels monstres, que també podem ser nosaltres monstruoses, i elles viuen a l'aigua, viuen als llacs, als rius, i bé, tenen tot el seu aquell. Però hi ha un que em sembla fantàstic i a més que fer por, el que fa o el que jo tracte de fer amb ell és fàstic, perquè és l'home dels nassos. És un home que li creixen nassos per tota la panxa i li creixen tants nassos com els dies té l'any. I què passa? Quan jo treballo amb xiquets, el que els dic que s'imaginen, quan s'assusten, els dic: imagineu-vos quan eixe home amb tants nassos, l'home dels nassos, està refredat. Imagineu-vos que ara es posa a estornudar. Imagineu-vos quants mocs poden haver en eixos nassos. Bé, el remat és una miqueta portar eixos personatges de la por valenciana, substituir-los per estos que ens ha portat Halloween, que no són els nostres, i que els xiquets i les xiquetes coneguen que nosaltres també tenim els nostres éssers de la por valenciana i la nostra nit d'ànimes, que és la nostra festa de Halloween. Una altra d'aquestes criatures, aparicions o personatges mitològics que sempre estava a la boca dels meus iaios o de mon pare i de ma mare era el Moro Musa. He de dir que a ma casa no es gastava com un espantacriatures, no es gastava per a que et callares, per a que te n'anares a dormir o per a fer-te por. En ma casa es gastava com una espècie de comodí, i quan no sabies qui venia, qui tocava la porta, es dia, serà el Moro Musa. Ja veus tu. Segons la llegenda valenciana, el Moro Musa és un antic rei moro de València que amb la Reconquesta va perdre els seus dominis i que, com a venjança per haver perdut el seu regne, estava sempre a l'aguait, amagat i furtava xiquets. Sobretot se'n relaciona a llocs on els xiquets no deurien entrar mai, com edificis abandonats, coves, sempre a llocs oscurs, amagat en la foscor. I per tant sentís predilecció per xiquets i xiquetes que no fan cas als pares i s'internen i van a estos llocs prohibits. Avui dia vivim en un món totalment connectat, molt globalitzat, en el que estem tot el dia connectats i en poques vegades trobem el silenci i la foscor en la que habiten aquestes criatures. Però qui sap, tal vegada haver-nos oblidat d'aquestes criatures, d'aquestes aparicions, és el que es pot donar més poder. Quan ja ningú parle de la 40 maula o del Butoni, qui sap si aquestes criatures s'aprofitaran i seguiran enduent-se xiquets i xiquetes de nit. I ningú sabrà què és el que ha passat, perquè ningú més els recordarà. Així que ja sabeu, no s'oblideu d'aquestes criatures, d'aquestes aparicions, d'estos dimonis i espantacriatures. I al marge de mantindre-nos preparats per al que puga estar a la foscor esperant-nos, també és una llàstima que estem perdent aquestes tradicions del nostre folklore, de la nostra cultura valenciana. Espero que vos hagi agradat este vídeo. Moltíssimes gràcies a tots els companys i companyes que han participat en este vídeo enviant-nos les seues pors. I res més, que passeu un bon Halloween, una bona nit d'ànimes, un bon dia de Tots Sants, i esteu alerta.